Carlos Arafil és elegit nou president de la ACJ i Josep Almeria dirigirà l'himne de festes d'Alcoi. El Consell es compromet a declarar de nou la Serra del Faro com a zona d'especial protecció d'aus. Muro s'ompli de gastronomia i productes típics durant una concorreguda fira autòctona. La maquinària de la festa de moros i cristians més coneguda del món, la d'Alcoi, va a poc posant-se en marxa davant l'arribada del mig any fester. Encara que la situació és convulsa al si de l'associació Sant Jordi, davant les diferents postures enfrontades, el màxim òrgan de la festa alcoiana ha triat el seu nou president després de la dimissió de Rafael Tortosa. Al mateix temps, l'Ajuntament ha anunciat qui serà l'encarregat de dirigir l'emotiu moment en què desenes de bandes interpreten a la bandeja l'himne dels moros i cristians en el Dia dels Músics. L'elegit per encapçalar l'associació Sant Jordi és un veterà de la festa, que a més ja ha ostentat càrrecs rellevants, Carlos Aracil, alferes moro per la llana en 2013. La votació ha tingut lloc aquest diumenge i Aracil ha comptat amb el suport del 75% dels electors. El primer problema que es trobarà serà donar solució al tema dels estatuts, qualificats per algunes veus com antidemocràtics. Ho farà després d'un estudi jurídic del document fundacional i, assegura, donant veu a totes les parts en ares del consens. Alegria, evidentment. Això és un honor i un orgull per a qualsevol fester. I mai pensava que podia arribar a això. I ara el que tens davant és un camí molt llarg per a intentar tornar a la institució al lloc que ella es mereix. Així entrem d'un en un i tenim que consensuar moltes coses. I això és bo perquè n'hi ha diferents punts de vista i l'important és arribar a acuerdos que siguin vàlids per a la majoria. La il·lusió seria, en un plaç raonable de temps, arribar a plasmar un estatut que, primer, si este no s'ajusta a la legalitat, que n'hi haurà que veure-ho, s'ajuste a la legalitat, i segon, que siga recolzat per l'àmplia majoria dels associats de l'Associació de Sant Jordi. Per altra banda, l'Ajuntament, que cedeix l'organització dels festejos a l'Associació Sant Jordi, ha confirmat el nom de l'encarregat de dirigir l'himne de les festes d'Alcoi en el Dia dels Músics de 2015. Serà Josep Francesc Almeria, fins ahir mateix president de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana. Nascut a Alcoi en 1962, tota la seva vida girada al voltant de la música, especialment vinculada a la societat Unió Musical d'Alcoi. Almeria segueix a altres noms il·lustres d'alcoians relacionats amb la música en el dia més especial per als músics dins de les festes d'Alcoi. Era una oportunitat per a alcoians com Josep que li donen un prestigi a aquest poble i el reconeixement per la seva labor. La música de moros i cristians jo crec que és una base molt important d'aquesta gran quantitat d'activitat musical que tenim en Alcoi i jo crec que va tot lligat de la mà, no? Música i festa són una i en aquest cas, en el cas de Josep Almeria, està totalment contrastat, és una persona que coneix molt aquest món i que jo crec per lo que ens ha traslladat que li emociona molt tindre aquesta participació un any dirigint l'himne de festes. Estos últims anys hem intentat gent que aparentment està portant el nom d'Alcoi per tot el món i que està donant-li presència al COI fora de lo que és la nostra localitat, intentar reconèixer aquest mèrit que és que tenim tants alcoians fora del nostre poble donant-li nom a la música, a la cultura i en definitiva donant-li nom al COI fora de les nostres fronteres, diguem-ho així, i està segut un cas com el de Josep Almeria. La situació, el clima i el paisatge predominant a les comarques del nord d'Alacant facilita que l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla siguin un escenari perfecte per a que la natura desplegui bona part del seu atractiu. Les serres que poblen aquesta zona són un lloc ideal de pas per a les aus que es desplacen des del clima fred del centre d'Europa fins a ambients més càlids. Però a més, la mateixa varietat d'aus de les comarques ja és en si prou extensa, un dels motius pel que aquestes localitats existeixen col·lectius en defensa de la natura com a part important del territori. Un d'ells, la coordinadora d'Estudis Eòlics del Comtat, ha mantès una reunió amb representants del Consell en matèria mediambiental.
Damunt de la taula, la reivindicació dels ecologistes per a que es torni a protegir la Serra d'Alfaro, al comtat, com a zona d'especial protecció per a aus, tal i com estava fins fa poc més d'any i mig. Llavors, una sentència dona la raó a la constructora ACS que pretenia ubicar molins de vent a una zona protegida que, curiosament, denuncien, va perdre la seva protecció. La cepa es tornaria a fer íntegra, no discontínua, i que si hi havia un valor ornitològic tan important, que no patirem, que no es farien ni molins ni res. Clar, això és una promesa d'alta volada, no? Nosaltres, pues, ens la creem relativament, però li prenem la paraula. És la primera volta que ens donen una notícia positiva, que ja no ens la creem, però que és una notícia positiva. El més normal que ha fet l'administració en nosaltres és ignorar-nos. Recordem que tenim 40.000 al·legacions pendent de que ens les contesten. Tots els escrits que hem enviat sistemàticament no ens els contesten. Ens el contestaven al principi i després van dir que era una pèrdua de temps el contestar a esta coordinadora. Bueno, això està paraules textuals, però com a nosaltres no ens contestàvem, ens van adreçar a l'oposició i la veritat és que va ser molt agradable veure com Juan Ponce de Compromís, com Lluís Torró d'Esquerra Unida i com Jordi Martínez del PSPB pues estaven en la línia de defendre la comarca. La riquesa ornitològica de la Serra d'Alfaro és suficient garantia, segons va argumentar el Consell, per a tornar-li la protecció a aquest paratge del comtat que llinda amb la Marina Baixa. Ara bé, els ecologistes no les tenen totes amb si després d'haver corroborat, asseguren, el desconeixement dels responsables institucionals al voltant del paratge protegit. En cas de que la desprotecció fos endavant, les localitats del comtat que l'envolten podrien perdre part del seu encant natural per interessos urbanístics, fent, diuen, un ús incompatible del sol. No ser cepa obri les portes a molta cosa, no només als molins, sinó que pugues posar una cantera, que pugues posar una urbanització, que pugues posar un abocador de residus. Ja van parar una cantera que ja havia en Fageca. És que no pot ser, o sigui, és que protegir una serra no és protegir-la i quan m'apareix un projecte, doncs entonces la desprotegis, que això quin sentit té? Protegir és justament per a que no s'implanten projectes que no són compatibles en el territori. Els pobles xicotets no tenen massa més recursos que això, que protegir el seu territori. I tindre-lo protegit és una vàlua molt, molt important, perquè reflexa que vius en un lloc privilegiat. Una altra cosa és, i això és molt important que quede clar, que la gent en els pobles necessita faena, però la cepa o la no cepa no va donar-te més o menys faena, això no té res que veure. Tu, el teu territori, si és valiós, com és este cas, s'ha de protegir. I l'has de tindre com un objecte de culte al qual muntar la teua economia a través de turisme, a través d'altres coses que sí que siguin compatibles i sostenibles en una protecció del territori. I després la feina l'has de buscar, jo personalment pense, que fent que l'agricultura valga diners. La gastronomia és una de les vessants més cridaneres de les localitats que composen les comarques de la muntanya alacantina. A cadascuna d'elles existeixen un o més plats típics que li confereixen un aspecte diferenciador en quant a cuina es referís. Ocorre amb els gaspatxos de la muntanya a Castalla, amb l'olleta de música al coll o amb la pericana a Muro, entre altres molts exemples. I aquest cap de setmana, esta última localitat ha viscut un exemple d'eixa varietat culinària diferenciadora gràcies a una nova edició de la Fira de Gastronomia i Productes Típics. La plaça del Magem ha sigut el lloc elegit per a que Muro mostrés als visitants la riquesa i varietat dels seus productes típics durant 3 dies en els que centenars de murers i visitants han pogut gaudir dels plaers que els productes típics de la muntanya alacantina ofereixen al paladar. 10 edicions de posar en contacte d'una manera directa al productor dels diferents productes que desenvolupem o tirem endavant en la comarca amb el client de manera molt directa, no? És a dir, nosaltres al final és que volem potenciar el nostre producte i parlar d'això que es diu quilòmetre zero, no? És a dir, de manera molt directa. I pensem que este format és molt bo, és molt positiu i a més tant li agrada al productor com a la gent, que jo espero que durant 8 divendres, dissabte i diumenge pues, pugui acostar-se i pugui veure pues, tots els productes que tenim, moltes meravelles així, i de vegades comprem coses que o no coneixem o que el consumidor pues, haurà de tindre una miqueta més d'educació per a trobar aquesta qualitat. Feix tot així, a més, en una qualitat impressionant, perquè
la gent es cuida, a més de que cuida cadascun dels productes i intenta tindre un preu just, que no n'hi hagi ni aquests intermediaris que de vegades fan que el preu es dispare una barbaritat i que des del productor al client o al consumidor resulta que la diferència és abismal. A més de la variada oferta confeccionada amb productes de la terra, l'organització també s'ha preocupat per a que la fira gastronòmica estigués a l'abast de qualsevol persona. De fet, s'han fet abonaments a un preu de 5 euros que han inclòs fins a 10 degustacions, un esdeveniment que ha aconseguit donar difusió als productes de fins a 20 productors de les comarques, entre ells panaderies, formatgeries, carnisseries, cellers o comerços hostalers. A més, aquest tipus d'iniciatives serveixen com a mostrador de la varietat i qualitat de productes que es produeixen a les localitats de la muntanya alacantina i també com a factor de dinamització econòmica. A jutjar per l'assistència de públic i per les dades de degustacions venudes, la fira ha suposat un nou èxit. El que volem és que hi hagi una venda directa, no? Que hi hagi aquest contacte consumidor-productor, que és en definitiva al final el que tu tens un producte d'una certa qualitat i d'un preu assequible per a tota la ciutadania. Si tinc que parlar de Muro, tinc que parlar d'un poble molt dinàmic que està esperant qualsevol activitat per eixir al carrer i la veritat que dona moltíssima bona resposta en qualsevol cosa que fem, no? Es pot veure un divendres de vesprada i ja la gent pues, té ganes d'eixir al carrer de veure què és el que està venent-se o està oferint-se en la fira i això és la qüestió, no? Vull dir, i disfrutant, que en definitiva és el que toca.